primer solo començar jo. Avui jo intentava que l'Alejandro comencés, però bueno, s'ha mantingut en el firme l'ademán i llavors doncs això, o sigui, jo intento explicar, parlaré una mica de la figura de la Rosa Luxemburg i també explicar per què ens hem vist motivats a escriure aquest llibre. Diguem-ne que aquest llibre també té una part, deu bastant a la pandèmia i els nous mitjans de comunicació. Vol dir que cada dia estàvem parlant, ens estàvem enviant textos, els estàvem llegint, ens parlàvem directament, com si estiguéssim reunits, etc. Per tant, això també ha facilitat molt el treball i el fet que en la pandèmia no podíem fer gaires coses més, i aquest objectiu d'escriure aquest llibre doncs l'hem pogut fer més ràpidament del que hauria sigut normal. Per què hem escrit aquest llibre? L'hem escrit per lo que deia abans la Neus, no? El creixement del procés, això que en diuen el procés català, el procés independentista, etc., ha provocat moltes reaccions, ha provocat moltes opinions, uns debats molt enconats, i en el conjunt de l'esquerra espanyola i una part de l'esquerra catalana ha provocat una reacció defensiva. O sigui, això és dolent en si. La classe, la nació, el títol del llibre és provocatiu. Tienen patria los obreros. Després l'altre, el subtítol ja és acadèmic, Rosa Luxemburg, la qüestió nacional, 1893, 1918, 1918, perquè els últims escrits, ella la maten, l'assassinen al gener del 19, però els últims escrits seus sobre qüestió nacional són a la tarda del 18. Es pot ser independentista, es pot ser partidari d'una república federal, es pot ser partidari d'una república centralista model francès. Les opinions són lliures i ja ho deia aquell que les opinions són com, perdoneu l'expressió, només iniciar, són com els culs, cada un en té una, no? Doncs és el mateix, no? Vull dir, aquí no hi ha problema. El problema està en si la gent de l'esquerra de classe, la gent de l'esquerra que vol el socialisme, sigui comunista o no sigui comunista, però vol el socialisme, superar el capitalisme, vol fer la revolució, sigui com sigui que es pugui fer això avui, davant d'un moviment de masses tan important que majoritàriament, segons nosaltres, té un caire democràtic popular, encara que hi ha parts d'aquest moviment que són de dretes i burgeses, però la immensa majoria d'aquest moviment és democràtic popular, pots estar-hi d'acord, no estar-hi d'acord, però la reacció de dir els treballadors no tenim pàtria, per tant, qualsevol moviment de caire nacional popular, no estem parlant del feixisme per suposat, del nacionalisme de dretes, de caire nacional popular. És la negació del caràcter de classe de la nostra lluita i, per tant, dilueix els nostres objectius. Aquesta és una reacció que s'ha produït al conjunt d'Espanya, a l'esquerra, no a tota, afortunadament, perquè també els independentistes diuen que tota l'esquerra espanyola és nacionalista espanyola, no és cert. Recentment hem estat a Madrid, hem pogut comprovar això en una presentació, hem pogut comprovar això en viu i en directe, ja ho sabíem, no? Perquè coneixem molts companys i amics allà, no? Però, t'estàs incapacitant si retrocedeixes
ideològicament amb una cosa que els comunistes catalans ja tenien ben apresa i relativament ben resolta. Si retrocedeixes a la posició de sectors de lo que era la Federació Catalana del PSOE als anys 30 o de lo que era una part del republicanisme català de l'ERUX o una part de l'anarquisme. Una altra part de l'anarquisme tenia una idea més rica i més clara sobre el tema, però hi havia una part de l'anarquisme que deia això és cosa de burgesos, no entrem. Després resulta que la gent estava als anys 30 afiliada a la CNT i votava a l'Esquerra Republicana. Encara que els líders de la CNT diguéssim no s'ha de votar, la gent votava a Esquerra Republicana. Per tant, no estava ben resolt. Si fem això ens incapacitem. I una part dels companys que argumenten això, aquesta posició, es basaven en algunes opinions de Rosa Luxemburg. Normalment citades fora de context. Ja sabeu que estic segur que Lenin va dir algun dia más vale pájaro en mano que ciento volando, però això no té cap significat polític ni ens serveix ni teòric ni res. Vull dir que llavors agafar una frase aïllada de Rosa Luxemburg per justificar aquesta posició doncs ens semblava que era un retrocés ideològic molt important. Per tant, hem volgut posar context a les opinions de Rosa Luxemburg. Com dèiem en broma, 300 planes de context. Amb la traducció d'un dels textos de Rosa Luxemburg que no és conegut, que no ha estat traduït mai al castellà, que ha fet l'Alejandro. Per tant, aportant un inèdit en castellà que té molt de valor en el tema aquest. No és una cosa qualsevol, sinó és un text escrit per Rosa Luxemburg l'any 1908 o 9, deu ser el 9, crec que és el 9, perquè és una sèrie d'articles que després ell explicarà, és una sèrie d'articles que ell escriu a la premsa obrera polonesa i aquí s'havien traduït els 5 primers, el 6è no s'havia traduït mai. Bé, quin tipus de context hem posat? La primera cosa és que no es pot entendre Rosa Luxemburg, suposo que la majoria de vosaltres ja ho sabeu, va néixer a Polònia, encara que va militar, es va tenir d'exiliar molt d'hora, perquè Polònia estava sota el jou de l'imperi tsarista i hi havia una repressió terrible en els socialistes, en la gent del moviment obrer, es va tenir d'exiliar primer a Suïssa i després a Alemanya, i va ser una militant de 2 països, polonesa i Alemanya. A Alemanya, on va tindre un paper més destacat, va ser a Alemanya, perquè ràpidament la seva formació, o sigui, la seva ment privilegiada, la seva formació universitària profunda la va portar que els dirigents del Partit Socialdemòcrata Alemany la incorporessin a 2 institucions claus en la història del marxisme, que van ser l'escola de quadros del Partit Socialdemòcrata, on ella feia classes bàsicament d'economia, i també a la revista Els Temps Nous, que no té res a veure amb la revista que llegíem alguns que es deia Tiempos Nuevos, la llegíem als anys 70, no? Els Temps Nous, jo no sé alemany, però bueno, la traducció és aquesta, en la que els màxims dirigents de la socialdemocràcia alemana i internacional, també de l'austríaca i d'altres països, estaven formant el marxisme, perquè el marxisme no existia a l'època de Marx. No m'enllargo aquí, però si després algú vol comentar això, o sigui, l'obra de Marx és una obra en construcció. El marxisme és una creació posterior a la mort de Marx.
Van crear Kautsky, Bernstein i amb un grau menor Rosa Luxemburg, amb polèmiques entre ells. Però bueno, és una construcció històrica. Per tant, forma part d'una generació d'uns autèntics cervells que van marcar després el segle XX. Aquests cervells que van formar això. No oblidem que Lenin fins a 1913 és un kautskià, com ella. Ella també trenca 1913, ja abans, però hi havia amagos, però és a 1913, en el preludi de la Primera Guerra Mundial, 1914-18, doncs que aquests revolucionaris, aquesta ala revolucionària va trencant amb aquest marxisme que creen Kautsky, Bernstein i aquesta gent. Nosaltres diem que el llibre és una crítica a les posicions de Rosa Luxemburg en aquest aspecte de la qüestió nacional. En el reste, i també en aquest, perquè per la seva forma de treballar, Rosa Luxemburg és d'aquella gent que nosaltres amb Gramsci diem mestres de vida. És una cosa que va més enllà de que un autor t'interessa més o menys o et sembla interessant, sinó que la seva actitud vital, el seu mètode de treball, el seu coratge polític els transforma de dir, quan siguem grans ens agradaria assemblar-nos una mica a Rosa Luxemburg. No arribaríem molt lluny en aquest camí, però ens agradaria això. Tot i amb això, el llibre és una crítica a les seves posicions. Però tampoc és una crítica com la infame crítica que li va fer Stalin l'any 30 o 31, traient-la del llistat dels mestres de pensament marxista i comunista, quan ella no es podia defensar perquè l'havien assassinat els protofeixistes alemanys al gener, durant la revolució alemanya de 1918. No és aquest tipus de crítica, sinó que és a partir de l'enorme admiració que professem per gent com ella, com Gramsci, com Lenin, com altres mestres de pensament i d'acció, agafar un punt que les seves posicions ens semblen equivocades i estudiar-les. Perquè massa sovint en el debat polític hi ha molta gent que confon l'insult amb l'argument. Si diem tal persona és un revisionista, traïdor, ja en tenim prou, no fa falta donar cap argument. Amb l'insult sembla que ja l'hem liquidat. No. Hem d'estudiar perquè aquella persona pensa d'aquella manera, d'on sorgeix, de quin món sorgeix el pensament. En bon marxisme tenim la idea que el ser social crea la consciència. Doncs, per tant, la consciència dels propis revolucionaris també sorgeix del món en el que viuen. I això és el que hem intentat fer amb el llibre. Per començar, ens hem tingut d'aclarir, encara que ens diuen polacos, la nostra idea de la història de Polònia, abans de ficar-nos en aquesta investigació, era una mica genèrica. Vull dir, som historiadors, saps 4 coses de la història de Polònia. Hem col·locat un capítol amb una breu història de Polònia, amb mapes, perquè la història de Polònia és una història molt desgraciada, amb 3 repartiments del país entre 3 grans imperis. L'imperi rus, l'imperi austrohongarès i primer el regne de Prússia, després l'imperi alemany, quan s'unifica l'imperi alemany. Els canvis de fronteres són permanents. Després, el que és la Polònia històrica i nacional polonesa no és el que era l'antic regne de Polònia, que era molt més gran.
perquè els polonesos, que van ser oprimits per aquests tres imperis, en altres moments de la història havien oprimit a altra gent. En associació amb els lituans tenien mitja Ucraïna. Tota la Ucraïna, que és terra de marca, és un terra de frontera, el nom vol dir això, igual que Àustria. Àustria vol dir la marca de l'estat de l'est, no? La marca de l'est, no? Vull dir, com la marca hispànica era un territori de frontera, no? Vull dir, Ucrània és això, no? I llavors, una part molt important d'Ucrània, els polonesos l'havien ocupat, i els nobles eren polonesos i els pagesos eren ucranians. Val? Deixem-ho aquí perquè el tema d'Ucrània se pot fer anar per altres viaranys. Hem intentat fer això per entendre la qüestió. Hem intentat reconstruir, creiem que de forma bastant completa, probablement falti alguna cosa, però no ha sigut fàcil, és una recerca una mica complicada perquè no disposem de les obres completes i de la correspondència completa de Marx i Engels, disposem de les publicacions que hi ha a mà, hi ha la Mega, que és d'am alemany i que és difícil consultar-la, però fent aquesta recopilació de textos hem vist l'evolució de les posicions de Marx i Engels en relació a Polònia, que són les que critica Rosa Luxemburg. I ens ha sorprès, almenys a mi, perquè jo tenia clar que Marx havia dit aquella frase de que un poble que oprimeix a un altre poble no pot ser lliure o forja les seves cadenes, segons la traducció, ho havia aplicat en el cas d'Irlanda. Des de 1847, en els discursos, en els textos, en els articles de Marx i Engels sobre Polònia, i escriuen molt sobre Polònia, tenien projectat fer un llibre, no el van arribar a fer, perquè tothom té el projecte de fer 20 llibres i després no en fa mig, no? Doncs, però, es repeteix la idea que un poble que oprimeix un altre poble no pot ser lliure. Ha sigut una sorpresa molt interessant perquè ens complementa això. I llavors, un cop fet això, hem fet una anàlisi dels diversos períodes de l'obra de Rosa Luxemburg i dels seus continguts, que és el que us comentarà l'Alejandro. També hem intentat fer un capítol inicial en el que situem quina concepció dels problemes nacionals tenim nosaltres a partir del coneixement històric, a partir de la nostra militància en el món del marxisme i del comunisme, però també tenint en compte les últimes discussions de les ciències socials respecte a la qüestió nacional, que ens serviria, diguem-ne, com a marc. Per tant, bé, per nosaltres aquest llibre significa, és un intent de diàleg, no és un intent de desqualificar ningú, ni molt menys a Rosa Luxemburg, per suposat, però també de diàleg amb els companys que consideren que tot moviment nacional és per essència reaccionari, que consideren que la classe obrera no té pàtria, que consideren que qualsevol moviment que es plantegi l'autodeterminació, doncs en el fons és reaccionari i retrocedir. En aquest aspecte, sent bastant seguidors de Lenin, no en aquell sentit de leninisme, també és el mateix, no? Leninisme no existia a l'època de Lenin. Lenin fa una obra revolucionària a partir de l'acció i tal. Després, leninismes hi ha hagut molts. O sigui, som més bé leninians que leninistes.
és igual, és un programa d'etiqueta, això no ens hauria d'amoïnar, no? Però el que es tracta és de llegir a Lenin, més que dir és leninisme algo que potser doncs, no té. Llavors, en aquest aspecte donem bastant la raó, creiem que Lenin va encertar bastant més que Rosa amb aquesta qüestió de la qüestió nacional. I acabo amb una cosa. La frase "els obrers no tenen pàtria", usada molt sovint, és una frase que apareix al manifest comunista. I sol passar que se cita sense context. És a dir, es diu, Marx va dir "els obrers no tenen pàtria". I és veritat que ho va dir. Però va dir dues coses més en el mateix manifest comunista. La primera cosa és que no es pot prendre la pàtria, que no es pot prendre alguna cosa a algú que no la té. Què era el proletariat als anys 40 del segle XIX i continua sent en gran part del món actualment? Era gent que no tenia cap dret de ciutadania. És a dir, no tenia pàtria, segons la concepció de pàtria de la revolució burgesa i no de la legió, del que s'escolta a l'himne de la legió. O sigui, hi ha una pàtria feixista, nacionalista, etc. Hi ha una pàtria que és la de la Revolució Francesa, que és tots els ciutadans. Qui és la pàtria? Què és la pàtria? Els ciutadans d'un territori. Els que viuen i treballen i que són iguals en drets i en deures i, per tant, doncs, això vull dir que és el conjunt dels ciutadans. Doncs els proletaris al segle XIX no tenien aquest dret perquè estaven exclosos de tot. Però a continuació diu, com que el deure del proletariat per alliberar-se és prendre el poder polític, el proletariat s'ha de constituir en classe nacional. És a dir, ha de ser capaç de dirigir el conjunt de la nació. Ha de ser capaç d'expressar els interessos del conjunt de la nació, que no tota és obrera. Això, en tot cas, diu de cap manera amb el sentit burgès de la paraula. També ho diu allà. I després diu, el segon punt que diu és que la classe obrera com a contingut és una classe internacional, perquè lògicament els proletaris tenim un interès comú a tot el món, però que en la forma encara és nacional. És a dir, que hi ha com unes fases en aquest internacionalisme que predica el manifest comunista i que predica la primera internacional amb Marx. I finalment el manifest acaba dient: proletaris del món, uniu-vos. Si fem una crida a que la gent s'uneixi, és que de moment encara no ho estan. Avui tenim a Ucraïna una prova, 2 pobles matant-se entre ells. 2 pobles matant-se, soldats obrers i camperols d'una banda i soldats obrers i camperols de l'altra matant-se, com a la Primera Guerra Mundial, com a la Segona Guerra Mundial. I en aquest context l'internacionalisme s'ha de construir. Cal unir els pobles, cal unir els treballadors i cal, diguem-ne, resoldre el problema en base a una consciència internacional. Però és una tasca per fer, perquè en la fase actual, com a la fase inicial de la Primera Guerra Mundial, el que va predominar va ser el nacionalisme. Fem la Primera Guerra Mundial, doncs anem a Berlín en 2 setmanes, ens els prenem, o a París en 2 setmanes, ens els prenem. Els francesos són horribles, els hem de massacrar, els alemanys el mateix. O sigui, aquest vol dir que en la fase actual de la gent encara el nacionalisme, la identitat nacional juga un paper que treballem per evitar que es produeixi. Per tant,
La idea de que la classe obrera no té pàtria és una idea insuficient. No és que sigui falsa. Aspirem a que la classe obrera no tingui pàtria. I hem de lluitar i fer política per això. Però hem de reconèixer que inicialment, com diu el manifest comunista, doncs hi ha una fase prèvia en la que de la que hem de partir. O sigui, no predicant l'internacionalisme com li passa a Rosa Luxemburg, que predica un internacionalisme, un cosmopolitisme, diguem-ne, abstracte, que no li permet fer política en el moment oportú. Al revés que Lenin, que des del més pur internacionalisme sap agafar el problema nacional i donar-li una solució, una proposta de solució política. En el llarg termini després ha anat per una altra banda, no? Però en les propostes de Lenin és això. I aquesta és la polèmica entre un i l'altre. I és el que nosaltres hem tractat d'explicar llibre a llibre, obra a obra, context a context, perquè no es tracta de donar opinions o donar hipòtesis sense demostrar-les, sinó al contrari, es tracta de situar les coses en context, no? I veure per què es pensa d'una forma, per què es produeix aquell debat, per què hi ha aquella discussió i a partir d'aquí com podem la gent d'esquerres, la gent que aspirem a la superació del capitalisme, resoldre aquests problemes. I bé, aquí m'he allargat una mica més del que tenia previst, però me suele suceder, i us demano disculpes. Aquí seria la presentació de l'autora, que nosaltres discutim, i els motius pels quals hem escrit aquest text.